En Joel Peris i la Raquel Clavell són els propietaris de la cerveseria Sant Jordi de Cardedeu, que recentment ha guanyat el Premi d'Emprenedoria otorgat per la Generalitat des del Departament d'Agricultura. En Joel Peris ha estat reconegut per les innovacions en l'empresa agrària i per l'elaboració de cervesa artesana, recuperant alhora un magatzem industrial modernista. Des de Cal Paó, en Joel ens ho explica. Els motius pel que ens han donat el premi, en part és per això, per haver recuperat un antic magatzem que estava en desús i haver tornat una mica a la matèria primera original, que era el gra. Bàsicament treballem amb cereals, que és el mateix que feien aquí fa més de 100 anys, i hem aconseguit recuperar el mateix, rehabilitar l'espai, que era un lloc molt estimat per tots els cardedeuencs. De fet, tot s'ha de dir també, per part de l'Ajuntament de Cardedeu, no només vam rebre cap favor i ajuda, sinó tot el contrari, amb la qual estem molt contents perquè hem rebut un petit reconeixement per part de la Generalitat, el qual els anima a tirar una mica endavant. El que era esdevingut un negoci pels dos joves es va iniciar com un hobby. Durant anys, en les seves hores lliures, la parella es dedicava a elaborar cervesa artesana a casa. Tenim dos tipus de cervesa, l'Arrels i la Ledadrac, i actualment està fermentant una tercera cervesa, que és una cervesa d'hivern, que la presentarem a la Fira de Nadal d'enguany. El local està obert els diumenges d'11 a 2 del migdia. Els clients poden escollir entre els dos estils de cervesa, que poden anar acompanyats d'altres productes artesanals del poble.